L'altre dia vam veure com es classificava el material. Fonamentalment el que surt més sempre és la ceràmica. Per tant, ja vam veure que les dades eren introduïdes en una base de dades. Quan arriben aquí els fragments per ser dibuixat, doncs implica, per tant, aquest pas previ. Aquí el dibuix no és un dibuix artístic, és geomètric, convencional. Es fa a tenor de que els fragments de ceràmica donen uns perfils i els més importants són obtenir les vores, dibuixar les bases, dibuixar els punts d'inflexió de les peces, el que nosaltres anomenem una carena, i, per descomptat, les anses. Convencionalment, en arqueologia i a l'hora de dibuixar, establim el perfil de la peça sempre a la part esquerra. Òbviament, obtenim un diàmetre d'acord amb el compàs i d'aquesta manera s'estableix la meitat de la peça sempre a l'esquerra. A vegades no sempre és factible perquè la fractura del fragment ens ho impedeix de poder-nos aplicar al propi paper, ho fem a la dreta, però també hi ha el recurs de que amb paper seda podem establir aquest dibuix després a la part esquerra, que és la que toca. Bé, fins aquí hem vist que el dibuix és a mà, però la més importància d'aquesta primera fase del dibuix és que després es vectoritzarà, es digitalitzarà i així es podran obtenir dades significatives per al que són els percentatges, el diàmetre de les vores, de la inclinació dels propis perfils i, òbviament, això dona resultats de cara a la futura i immediata, diríem, publicació. Quan s'acaba el procés de dibuix manual, quan es treballa amb aquest sistema, després tots aquests dibuixos cal escanejar-los i redibuixar-los de manera digital, que seria el que abans era passar-los a tinta. Avui en dia ja no ho fem d'aquesta manera, sinó que directament amb l'ordinador els digitalitzem, els convertim en un fitxer JPG i, si cal, acabem de reconstruir aquelles peces que veiem que formen part del mateix individu. Aquesta és una manera d'acabar aquest procés de dibuix, però també n'hi ha una altra d'alternativa, que és dibuixar directament de manera digital. Això ho podem fer amb un braç digitalitzador, amb un braç mecànic. El que fa és ens escaneja directament el perfil de les peces i això substituiria el procés manual. I després l'acabem de la mateixa manera. El resultat és el mateix, però ens permet optimitzar el temps i guanyar alguns aspectes de precisió de cara a fer després anàlisis tipològiques o estadístiques.